En primer lloc, gràcies per la vostra assistència. La motivació principal de la roda de premsa és en relació a les respostes i les no respostes rebudes per la casa en relació al fons de reserva. Evidentment, després sobre aquesta qüestió, sobre qualsevol altra, evidentment podeu fer les preguntes que considereu escaients. Deixeu-me, si un cas, que faci un breu repàs de la situació. Sabeu que aquesta és una situació que dura des de fa bastants mesos. L'origen de tot plegat és una pregunta escrita en relació a les pèrdues del tercer trimestre de l'any 2015. Hem de recordar que som ja al tercer trimestre de l'any 2016, per tant ja estem a punt de fer l'any. Formulem una primera pregunta escrita en relació a un volum de pèrdues importants que s'havia produït. La CAS no ens contesta directament, i això sabeu que ja ho hem comentat, diríem, en aquesta mateixa sala i també a la mateixa sala del Consell. La CAS opta per no contestar i contestar en la següent pregunta que aquestes pèrdues que s'havien produït ja s'havien parcialment recuperat. Nosaltres entenem que no se'ns havia donat resposta a la pregunta. Vam formular 13 demandes d'informació detallades sobre, d'una banda, aquestes pèrdues que s'havien produït, sobre la composició de la cartera del fons de reserva en períodes equivalents i anteriors, el mateix amb els anys anteriors i tots els trimestres del conjunt de productes que conformen el fons de reserva. Per separar correctament d'aquelles 13 demandes d'informació, n'hi ha una que d'alguna manera seria independent, que és els traspassos que s'han fet des dels excedents de la CAS cap al fons de reserva, que aquesta ha sigut contestada, i les altres 12 eren detalls en relació a determinades informacions relatives al fons de reserva de la CAS. La data en què inicialment vencien aquestes demandes d'informació era el 26 de maig. He de dir que el 26 de maig rebo una comunicació per part del ministre i després en forma de carta que algunes de les informacions no han pogut ser preparades i que ens les lliuraran en els dies següents. D'ençà del 26 de maig fins avui, i ara aquí penso no és cap casualitat, no està fet això 2 mesos després, però avui justament és 26 de juliol i m'acabo de donar ara mateix, fa 2 mesos que aquelles demandes d'informació vençudes. De les 12 demandes, només 2 han estat contestades i 10 demandes continuen fora de termini i sense cap mena de resposta i sense que haguem rebut cap mena de comunicació inicial. Hem analitzat les 2 demandes que ens han estat facilitades, que són les pèrdues i la composició de la cartera justament en aquest trimestre amb el que demanàvem quin havia estat l'origen de les pèrdues. La informació que ens ha estat lliurada ens sembla que és absolutament insuficient. Donaré algunes de les dades que permeten veure que amb la informació que se'ns ha lliurat difícilment podem fer els anàlisis escaients. Aproximadament perquè hi ha 2 períodes, el 30 de juny i el 30 de setembre de l'any 2015, sempre estem parlant, aproximadament entre el 50 i el 60% dels productes que composen la cartera, d'aquest 50-60% no tenim el rating, que és la informació essencial en la qual nosaltres volíem fer tota una sèrie de comparacions. Això en quant al nombre de productes. En quant al valor, el que representen sobre el fons de reserva aquests productes dels quals no tenim el rating, i perquè veieu que és una informació rellevant, doncs equival aproximadament 35,1-34,7, és a dir, aproximadament el 35% del valor del fons de reserva no disposem en la informació que ens ha estat lliurada de la informació corresponent al rating del producte en concret. Dels 50 valors que tenen més pèrdua en aquests
3 mesos, només tenim de 3 la indicació del rating. Els productes que no tenen rating indicat generen en aquest període, en aquest trimestre, unes pèrdues totals de 21,7 milions d'euros i les pèrdues totals que se'ns informa és de 21,8, arrodonint 9 milions d'euros. Per tant, és veritat que aquestes pèrdues d'altres productes poden haver-hi pèrdues i guanys amb diferents productes, però d'alguna manera ens falta l'explicació de gairebé el 99% de les pèrdues produïdes. Ens falta l'explicació per saber quin tipus de producte, sobretot en quant a la seva qualificació creditícia. A més, com deia abans, la nostra intenció era comparar aquest període de 3 mesos amb el dels 3 anys anteriors, és a dir, poder-ho comparar i comparar aquest trimestre en concret amb tots els trimestres del mateix any 2015, feina que no hem pogut fer perquè a hores d'ara, com us deia anteriorment, no hem rebut la resposta. A més, hi ha una sèrie de consideracions amb aquesta resposta que ens ha semblat que és escaient relevar, és a dir, sembla que hi ha com una certa queixa en el sentit que s'hagi demanat aquesta informació, una queixa que en algun cas no és gens velada, dient que hi ha hagut un procés per poder-la elaborar i que això ha suposat un cost a nivell de les persones que han hagut de preparar aquesta informació, la qual cosa ens deixa absolutament astorats, perquè a partir d'aquí i a partir de tota aquesta anàlisi o d'aquesta presentació prèvia que els he fet, el número de preguntes que ens surt és molt gran. És a dir, d'una banda, quina gestió trimestral fa la CAS quan aprova els seus informes si no disposa d'anàlisis de rendiments de quins productes han generat o no han generat les pèrdues. Sabeu que hem parlat repetidament que les empreses gestores estan cobrant un volum de comissions importants, sabent que la CAS ha de rendir comptes trimestralment al Consell General. Hem d'entendre que aquestes mateixes empreses que gestionen el fons preparen informes trimestrals. En tot cas, el cost dels seus serveis són bastant elevats o molt elevats perquè la CAS pugui saber en quins productes ha guanyat, en quins productes s'han perdut i una mica de balanç de la seva gestió. Per tant, quan la CAS ens diu que ha hagut d'elaborar ara, a demanda nostra, aquesta informació i que, a més, semblaria ser que els ha suposat un volum d'hores molt important, ens preocupa moltíssim perquè voldríem saber com es preparen els informes trimestrals, quina informació es rendeix prop del Consell d'Administració de la CAS i en base a què s'envien els tancaments trimestrals des de la CAS al Consell General. Aquesta qüestió en particular i el fet de no haver-nos contestat ho posarem en coneixement de la Junta de Presidents, la primera Junta de Presidents que hi haurà al setembre, just abans de Meritxell, perquè ens sembla que és una qüestió prou important. I finalment, per acabar aquesta primera intervenció, constatem una resistència més que evident per part dels gestors a donar-nos la informació, retard amb els calendaris, informació insuficient, fins i tot aquesta llicència de permetre's queixar perquè un conseller demani una informació que no ens sembla que és una informació menor. Tenim dubtes importants sobre el rendiment d'algunes de les inversions que hem pogut analitzar. Hi ha productes que en qüestió de pocs dies perden 200.000 euros, per posar alguns exemples. Hi ha alguns productes en què hi ha hagut pèrdues en aquest trimestre de percentatges al voltant del 35 al 40%, per tant ens sembla que amb un perfil d'inversió conservador difícilment es poden produir aquestes pèrdues. En tot cas, sobre aquests productes ens falta la classificació rating d'aquests productes que han generat aquestes pèrdues i després finalment hem de recordar que teòricament ens vam dotar d'un ens de gestió professionalitzat amb la separació del fons de reserva de la CAS, una llei que va tenir la nostra absoluta oposició perquè ens semblava que l'únic que generaria, com així està sent, és un increment de les despeses, però en tot cas l'argument a favor d'aquesta llei és que tindríem una gestió verdaderament professional. Ens sembla que la gestió és absolutament desastrosa. La manca d'informació sobre els detalls d'aquesta gestió són més que evidents i, per tant, o bé
el seguiment que s'està fent és absolutament insuficient, o bé, si s'està fent el seguiment, aquest no es vol facilitar als consellers i se'ns està negant l'accés a la documentació que hem demanat reglamentàriament, com tenim l'opció de fer-ho a través de l'article 5 del Consell General. Aquesta és una mica el plantejament inicial. No sé si sobre aquesta qüestió, que potser he parlat de moltes coses, doncs voldríeu alguna informació complementària. Sí, a mi, senyor López, no m'ha quedat clar tota l'explicació en referència a la quantitat de les pèrdues, al detall que ha fet, no sé si ens ho podria tornar a explicar, aquests 21,8 milions d'euros, no sé, perquè ha fet, em sembla, va parlar un 99% que no havia estat explicat, si ens pot tornar a aclarir una mica. Sí. Estem parlant sempre d'un fitxer Excel, el que ens prepara la CAS, i per aquest període tots els productes dels quals tenim informació, que a més he donat una dada que no he donat, que equival al 80% del fons de gestió, és a dir, un 19% del qual no tenim informació. Aquests productes sobre els quals se'ns dona informació han generat en aquest període un total de pèrdues, abans ho he dit arrodonit, si voleu ara ho dono amb més detall, de 21.866.568,27 cèntims. Pels productes que no tenen rating assignat, les pèrdues són de 21.718.433,83. Sempre estem parlant de la informació lliurada per part de la CAS. Hem fet, en algun cas, alguna recerca sobre algun producte concret, però em sembla que no és la nostra feina ni buscar el rating de determinats productes ni buscar aquest tipus d'informació. Ens sembla molt escaient un dia com avui recordar que amb diners públics que estan destinats a garantir el fons de reserva es paguen 4 milions d'euros a entitats gestores en concepte de custòdia i de gestió que, evidentment, han d'incloure tota la informació relativa als productes en què estan invertits aquests diners, el seu rendiment, en quins productes s'ha guanyat, s'ha perdut, i em sembla que la possibilitat de demanar informació hauria de ser il·limitada en aquest sentit i que les empreses del sector, empreses que tenen aquesta informació, l'haurien de facilitar pràcticament tocant el botó en 24 hores i no mesos després de fer aquesta demanda tenir una informació únicament parcial que hem hagut de mig analitzar amb els nostres mitjans i que entenc que no correspon. Per tant, si alguna dada no correspon a la realitat o hi hagués alguna matització, en tot cas seria qüestió de la Caixa Andorrana de Seguretat Social. Nosaltres tenim el nostre fitxer Excel amb la informació que ens ha estat facilitada i sobre aquest hem treballat. Ha posat com a exemple alguns productes que diu que en qüestió de pocs dies perdien rendibilitat d'uns 200.000 euros, ha comentat. No sabem bé a quins productes fan referència, en el sentit de si són productes d'alt risc, si són coses que amb nivells de borsa molt volàtils o són coses més estables, com tipus qüestions de borsa de fons d'inversió més segurs. Bé, deia que em sembla que no correspon entrar ni en dons concrets d'inversions ni en productes en concret. El que sí que ens sembla escaient és que amb aquests dos exemples en concret que he posat, és a dir, aquest producte que perd 200.000 euros en 6 dies i aquest producte que és el que més pèrdues genera en aquest període analitzat, que és un producte que genera ell sol pèrdues de 1.063.045 euros, amb una rendibilitat en el període de menys 48%, no hi ha indicació del tipus de rating. En la informació, insisteixo, sempre lliurada, i ens sembla que són uns percentatges de pèrdues i uns volums de pèrdues que amb un mandat que té que ser per definició conservador, com és el mandat en el que hi ha invertit el fons de reserva de jubilacions a la CAS, ens sobta moltíssim que es puguin haver-hi aquest tipus de rendiments i aquest tipus de pèrdues tan rellevants. Parlava que posaríem coneixement de la Junta de Presidents. No sé si també demanaran l'empara del síndic o quina intenció es posa aquests 2 mesos
actuïn prop de la casa i se'ls hi faci arribar concretament? Bueno, haurem de veure què és el que proposa el síndic en el si de la Junta de Presidents. Aquí hi ha diverses qüestions. D'una banda, hi ha uns incompliments evidents de terminis amb la resposta. Hi ha unes respostes que, a més, són insuficients, però, a més, hi ha una sèrie de consideracions amb la resposta que volem conèixer quina valoració en fa el síndic. És a dir, algunes de les frases que hi ha aquí pràcticament són esbroncaments, no? Perquè s'ha hagut de preparar aquesta informació. Ens sembla inaudit, no? És a dir, demanar detalls del rendiment del fons de reserva de pensions i que, a sobre de no tenir la informació, d'haver-la de treballar amb certa precarietat, amb retard, es permetin la llicència de quasi esbroncar, i el quasi potser és sobre, en algun cas, a la persona que ha fet la demanda d'aquesta informació, que ens sembla que és una informació més que important i més que rellevant. Per tant, a partir d'aquí, entenc que el síndic prendrà en consideració i farà les actuacions que cregui escaient, sabent que el problema és un problema gran. En aquest període hi ha hagut pèrdues molt importants sobre productes en concret, i també s'ha de dir que en algun dels productes hi ha guanys significatius. Normalment la teoria és que els guanys significatius i les pèrdues elevades són productes de risc, i potser el que cal buscar són productes que tinguin una major estabilitat, i també ens sembla que els anàlisis en algun cas han de ser de diversos anys. En aquest sentit vam demanar aquesta informació per poder comparar l'evolució tant d'aquests productes com d'algunes d'aquestes composicions de la cartera per ratings amb els anys anteriors, però insisteixo que aquesta informació que primer vam demanar que ens la preparés la CAS no ens la va preparar, ens va remetre directament a la pàgina web, i quan hem demanat la informació tampoc ens ha estat facilitada. Només un aclariment, si fa 2 mesos que es va acabar el termini perquè us responguessin, finalment de les 12 ja n'han respost 2, quan heu rebut la resposta d'aquestes 2? Per ser exactes, de les 13 hem rebut 3. Una era el traspàs que s'havia fet dels excedents de la CAS al fons de reserva, diguéssim, per acabar de quadrar l'evolució del fons de reserva, hi ha el rendiment més els diners que venen dels excedents. Aquesta l'hem situat una mica al marge perquè és una informació molt evident, és a dir, com a mínim és un traspàs trimestral que es fa en funció dels resultats del fons de reserva. Aquesta la vam rebre dins del termini, i les altres no les hem rebut, i la informació que l'hem rebut ara fa alguns dies, la vam rebre fa 2 setmanes, no sé si aquí hi ha aquesta informació, però la vam rebre el dimarts de fa 2 setmanes. Estava mirant si el document que hi ha aquí té algun tipus de data, però diria que no té data. En tot cas, la vam rebre fa 2 setmanes, per tant, el dia 12, dimarts dia 12. Si no li preguntar si avui hem rebut l'esborrany de part de l'Estat de Salut o encara no s'ha fet arribar. No, jo no... La companya Rosa Giris és la que va estar ahir i és la membre de la consellera de la Comissió de Sanitat. No m'ha enviat cap comunicació, per tant, no vull dir que no l'hem rebut perquè potser el té o ve a la seva bústia, però diria que no, vaja, em sembla que no. Sobre la qüestió del fons, fa unes setmanes ens deia el president el senyor Delgado, que es plantejaven que abans de final d'any s'havia de fer la reflexió sobre els criteris d'inversió, perquè s'havien donat compte que invertint en renda fixa el producte més segur no donava rendiments, el deute públic, sobretot d'altres estats, eren molt mints al guany, però clar que l'alternativa tampoc era massa factible, però en qualsevol cas s'hauria de replantejar, calia fer una reflexió sobre com gestionar les inversions del fons. No sé si us satisfà aquest plantejament, si fareu alguna aportació, o en definitiva com veieu aquesta reflexió que va fer el senyor Delgado. Bé, vaig llegir a la premsa les reflexions que havia fet el senyor Delgado. En primer lloc, hem de lamentar
que uns dies abans, quan va comparèixer la comissió, justament per informar del fons de reserva, doncs no fes cap tipus de consideració al respecte. Em sembla que era el bon moment per plantejar algun tipus de reflexió en aquest sentit. També he de recordar que al nostre entendre estan incomplint la llei de creació del fons de reserva de jubilació perquè estaven obligats a preparar una memòria anual que no han presentat, estaven obligats a presentar-se davant de la comissió legislativa que fa el seguiment, com tots els organismes fan amb aquest informe anual i no ho han fet, i que al voltant de tota aquesta gestió hi ha moltíssims dubtes. Nosaltres ja vam posar el dia que vam comparèixer que alguns dels elements de reflexió han d'anar destinats a reduir despeses d'aquest fons, despeses de tot tipus, de peritatges, d'estudis, d'assessorament, despeses de funcionament que s'han disparat amb aquest desdoblament en relació als comptes de la CAS, també les despeses dels organismes que fan la gestió i, per tant, evidentment, disposats a parlar-ne si ho creuen oportú, que em sembla que no és el cas perquè no ho han fet fins ara els responsables. El que nosaltres sí que seguirem fent és el seguiment que ens pertoca i per tot el que els he exposat avui i tota la informació que ens falta per rebre, em temo que sobre aquesta qüestió en seguirem parlant i molt, veure el mandat de gestió, si aquest mandat de gestió efectivament fins ara s'està complint o no, cosa que amb la informació que ens ha donat tampoc ni tan sols podem tenir la garantia que s'estigui respectant el mandat de gestió i per tant diria que sobre aquesta qüestió hauran de donar moltes explicacions i esperem que en un futur siguin el transparents que fins a hores d'ara no han estat. Ja que el tenim aquí, aprofito. Fa unes setmanes publicaven a Europa els objectius pressupostaris del 2016. Altres formacions ja havien criticat el retard, no sé si els heu pogut mirar, si teniu alguna valoració a fer. També hi ha la qüestió concreta de Sant Julià, no sé si també hi ha alguna cosa a dir. No hi ha cap consideració especial a dir. Em sembla que hi ha hagut una feina complicada al voltant dels comuns per elaborar aquests objectius i potser en algun comú en concret, i en tot cas el que haurem de fer és el seguiment, quan s'està fent aquest marc pressupostari, particularment ara parlo del govern, haurem de veure amb les liquidacions i amb els futurs pressupostos si la planificació es va fer ben feta. Per tant, no hi ha res més a afegir. Doncs moltes gràcies.